Seguidament, seguim amb una notícia de Pepe Rubianes, que va celebrar el 12è aniversari del teatre en solitari, dilluns passat. Avui fa una setmana un equip de televisió Cardedeu es va desplaçar al Teatre Goya de Barcelona per assistir a la celebració d'un quasi bé fill adoptiu de Cardedeu. En Pepe Rubianes celebrava que feia 10 anys que anava pels escenaris en solitari. Segons es diu, en Pepe Rubianes va decidir al nostre poble dedicar exclusivament la seva vida al teatre després de les seves experiències en les primeres obres de Degoll de Gom. Durant aquests 10 anys, en Pepe Rubianes ha fet riure gent des de Cardedeu a Cuba, illa que s'ha convertit en la seva segona pàtria. A la celebració, que es va omplir de gom a gom, no només en Pepe Rubianes va pujar a l'escenari recordant antics esquetxos del seu repertori. A l'escenari van pujar personatges que durant aquests 10 anys han col·laborat amb l'actor galaico català. De la gent que hi va pujar, uns quants cardedeuencs. En Jordi i en Pep Castells, Antoni Albadalejo, l'Agnès Mans, l'Olga Moreno, en Lluís Traveria i la Carme Peris. Tots ells, juntament amb altres amics del Pepe Rubianes, van voler festejar aquests 10 anys de bon teatre, perquè és un niño bueno. Doncs des de Televisió Cardedeu volem felicitar molt sincerament en el Pepe per aquest aniversari, que sempre, durant tota la trajectòria de Televisió Cardedeu, sempre ha estat disposat a fer les aventures més insospitades que li havíem demanat des d'aquesta casa. Per tant, doncs, Pepe, ets un niño molt bueno i per molts anys que hi hagin 10 i 20 anys més de teatre, en solitari o en companyia.